qüestió de pandèmia, el bitxo que mos se menja a poc, és que pareix mentira, però és de veres. Ahí el tenim, preocupats molts municipis, molts, també a la vila de Biar. Com està la situació a Biar? Joan Lluís, tu que coneixes bé, pam a pam, el terreno, què mos contes des de la vila? Endavant. Bé, companys, moltes gràcies. Com veieu, ens trobem ací a Biar, en la seva plaça, front del consistori, en la porta de l'Ajuntament. I és que, com bé sabeu, Biar, després de les dades que es van oferir ahir des de la Conselleria de Sanitat, s'ha convertit en el segon poble amb més incidència de tot l'Alt Vinalopó, amb una incidència concreta de 3.323 per 100.000 habitants. És una incidència, la veritat, que considerable per a la localitat i que la situa en aquesta segona posició. Així que esperem, la veritat és que és una dada important per a la vila de Biar a tindre en compte per a totes les mesures com estan donant-se, no? Per a aquest confinament d'alguna manera que ens reclamen per a totes les persones i tant des d'ací, des de la vila. La veritat és que la vila de Biar encapçala d'alguna manera aquest rànquing de terceres posicions, un rànquing que de ben cert no voldríem ningú encapçalar, però així és, igual que la vila d'Onil i Ibi s'han situat en les ciutats de més incidència de tota Espanya. Doncs, com diem, Biar té aquesta incidència, que la situa en la segona de l'Alt Vinalopó, però a banda d'aquesta dada i de crear la precaució a la gent del poble, evidentment, que complisca totes les normes, que siga conscient, que siga cívica, doncs també per part de l'Ajuntament s'han instal·lat els purificadors d'aire també per als centres d'educació primària i infantil. Amb aquesta inversió que s'ha fet per part de l'Ajuntament han suplit també les que es van donar per part de la Conselleria i també les han sumat per a que totes les aules finalment puguen tindre aquest purificador que, com diuen els experts i les expertes, és necessari per al control de la qualitat de l'aire, encara que ja sabem que tot l'alumnat està a les portes obertes, està ventilant-se, així tot aquestes xifres que avui constatem des de Biar indiquen que cal tindre prou precaució i qualsevol mesura és curta. Tornem a repetir, precaució per a tota la gent del poble de Biar, conscienciació, civisme i complim totes les normatives. Des d'ací, des de Biar, tornem la connexió i continuem coneixent aquestes dades dels diferents pobles. Bueno, així està el pati. Així està el pati. Bueno, i lo que te rondaré.